La Diada de Sant Jordi a Barcelona. Somebody feel a lot of pictures of this. Que llorar a Barcelona para que s'assignen llibres. De turno, que aprofitant la festa és un fric. ¡Sé libre! ¡Vuela! Debe ser així, per això no hi havia mai, no? Te vas a la calle. Un aplaudiment enorme, tremendo i cordial, perquè és brutal aquesta dona. Matins com cada dia, I el delegat del govern no ha dit res. De moment. Si sabeu que s'acosta la policia, avisin, perquè són aquelles pensides. Mira, nena, te porto. Jo no sé si és ahoga. I com m'agrada tornar-lo a veure. Maca. I know.